El pintor que hi treballarem és Alphonse Mucha. Va néixer el 24 de juliol del 1860 i va morir el 14 de juliol del 1939, als 79 anys. El quadre o cartell publicitari Mom Adams com Joana d'Arc va ser pintat el 1909 per al pintor modernista i cartellista Alphonse Mucha, en l'època d'art anomenat Art Nouveau. Es tracta d'un oli sobre tela, amb un tamany de 208 en 90 cm de llarg i 76 en 20 cm d'amplada. I a l'actualitat està exposat en el Metropolitan Museum of Arts als Estats Units, específicament a Nova York. L'escena es situa a una escena d'una pel·lícula anomenada La donzella d'Orleans, en el qual la dona Maud Adams interpreta a Joana d'Arc. El retrat va ser específicament per a la funció de la gala d'una nit de l'obra a Harvard i es mostra com un cartell per a l'esdeveniment. Posteriorment, a petició de l'actriu, la pintura va servir com el cartell del vestíbul per al Teatre Empire a Nova York, on realitza el marc daurat adornat va ser dissenyat per Mucha per aquest propòsit. El quadre en el qual hi està la protagonista Maud Adams en el tema característic de l'obra pictòrica de Mucha està marcat dintre del gènere dels cartells de publicitat, on el pintor demostra el color clar i fluix amb colors de la naturalesa o de la terra, com el verd i el marró. També Mucha demostra el moviment aplicant-lo a la roba neoclàssica de la dona i a la llarga cabellera solta que protagonitza a totes les dones pintades en cartells i el moviment ambiental, gràcies a les plantes i les flors característiques de Mucha. Mucha dona forma a la dona en l'estil feminista i jove com a objectiu naturalista i moviment ambiental gràcies a la roba que porta la nostra protagonista. Utilitza la trilogia modernista i la asimetria per a dominar la natura. Hi ha una petita lluminositat enmig del quadre o cartell que destaca en color beige clar per donar la lluminositat a la roba neoclàssica de la dona. Podem observar en primer pla a una dona que porta com a roba un color beige o blanc que és moguda per al vent o per al moviment de la persona en si. Mucha en els seus cartells pintava a dones joves i amb robes neoclàssiques. Acompanyant aquesta dona podem veure que està envoltada per plantes i flors. A simple vista sembla que sigui una imatge de fantasia, per a la línia corba i les formes fantàstiques. Per finalitzar, podem veure el peu del quadre escrit a mà o fins i tot pintat el nom del quadre amb el nom de la protagonista d'aquest quadre.